Europa és, des del punt de vista econòmic i comercial, la primera potència del món. Els vincles amb els Estats Units econòmics són enormes. Un bilió de dòlars cruza l'Atlàntic cada dia amb inversions, amb comerç, vull dir, és un vincle molt estret. I políticament, doncs, compartim uns valors i unes idees de democràcia, de respecte als drets humans, de llibertats. Per tant, el món, per organitzar aquest món tan complex i tan divers i tan complicat que tenim, sense una col·laboració estreta entre Estats Units i Europa, és molt difícil. Per tant, hem de construir aquesta relació transatlàntica i hem de fer-la sòlida i operativa. Ara, vostè deia, per què Europa encara sembla feble davant dels Estats Units? Perquè el nostre gran poder econòmic no va acompanyat d'una unitat política suficient i sobretot d'una capacitat de defensa paral·lela als Estats Units. Els Estats Units és econòmicament molt fort, políticament és una roca i en termes de capacitat militar és un gegant. Nosaltres som un gegant econòmic, políticament som, diguéssim, d'un tamany més o menys intermig i militarment som molt poqueta cosa comparat amb els Estats Units. Per tant, això on ens porta? A que necessitem una Europa políticament més forta i militarment també més forta. Tenim a Espanya, hi ha 1 milió de famílies que tots els seus membres estan a l'atur. Puja l'IPC amb un 0,6% aquest mes de juny. S'estan tancant a Barcelona entre 100-120 comerços cada dia. Però parlem de matrícules, parlem d'himnes xiulats a València, parlem de la tercera hora del castellà. No és el moment, tot i que la importància que pugui tenir tot això, de parlar d'economia? Em pot dir quina seria la primera proposta que faria vostè quan estem gairebé al 19%, es preveu per l'any que ve el 20,5% d'atur, mentre que Europa serà el 10% a Espanya, el doble que la Unió Europea. Digui'm quina mesura, o sigui, més no, que sí, la gent pugui entendre quina seria la primera o segona mesura que portaria a terme per revifar el que estem patint. Sí, és cert. Hem de pensar que en aquests moments Espanya està a prop del 18% d'atur i França està amb el 7 i alguna cosa, i Holanda tenen el 3. El 3%. És a dir, que hi ha un factor espanyol que està agreujant la crisi a Espanya. I aquest factor és ben conegut. És que la nostra economia és fràgil perquè li manca competitivitat. És a dir, és una economia que ha crescut durant uns anys de manera molt exuberant, com un suflé, però no té muscle, no té força. I quan ha vingut la tormenta, la crisi, doncs s'ha enfonsat. No? I nosaltres necessitem que l'economia espanyola agafi musculatura, agafi fortalesa, sigui competitiva. I per això hi ha una sèrie de coses que s'han de fer. La primera seria introduir a les administracions públiques una gran austeritat pressupostària perquè hi hagi més recursos en mans dels empresaris i dels particulars. Això no es fa. Pensi vostè que en els últims 12 mesos l'atur a Espanya s'ha incrementat en 1.800.000 persones i simultàniament hem creat 156.000 llocs d'ocupació públics. Això és un disbarat. Això és el camí a la ruïna. Aquí a Catalunya, jo quan veig el pressupost del tripartit i veig que hi destinen 300 milions i escacs a estudis, 100 i no sé quants milions a acció exterior, vull dir, coses absolutament disparatades en moments on el que necessitem, com deia vostè, és concentrar l'esforç en polítiques que facin la nostra economia molt més capaç de triomfar en els mercats globals. Per tant, primer, una gran austeritat de les administracions públiques. Segon, hem de fer reformes estructurals. Reformes estructurals profundes, com el nostre sistema educatiu és molt dolent. Dintre de la classificació de la OCDE estem en el 30 i tants. Ara, si som la novena economia del món, com pot ser que el nostre sistema educatiu sigui el lloc més allà del 30? Això és una cosa que demostra una feblesa intrínseca que no podem consentir. Després tenim
una productivitat molt baixa i tenim una capacitat d'innovació tecnològica també molt pobra. Per tant, hem d'actuar amb aquests punts que facin que la nostra economia guanyi en força i en competitivitat. Això requereix reformes estructurals molt profundes i sacrificis. I aquest govern no vol demanar sacrificis a la gent perquè creu que això li restaria recolzament electoral. El temps ens està menjant, la seva agenda sabem que és plena per al dia d'avui. Ens queden 5 minutets, li agrairia resposta bastant breu a les preguntes que venen ara mateix. Els polítics critiquen a la població perquè s'absté d'anar a votar a les eleccions. Uns s'estiren als altres, qui és el mentider, qui no és el mentider. En aquest país s'ha sentit, li asseguro, que a Iraq hi ha armes de destrucció massiva, s'ha sentit, li asseguro, que no passarem dels 4 milions d'aturats, s'ha sentit els autors de l'11M a Estateta i s'ha sentit, si vol, respectaré el que surti de Catalunya. No arriba un moment al llarg de la història que aquí ha mentit tothom i la gent ja no sap de qui refiar-se? Home, la mentida s'encomana, sí, això és veritat, però, a veure, miri, permeti'm que personalitzi, Jo no dic mentides. No en dic jo, de mentides. Jo, les coses que li dic ara a vostè són les que jo crec. Per tant, si ara, quan deia vostè això, i vostè citava uns exemples prou eloqüents, jo mirava enrere la meva memòria a veure si algun dia jo en política he dit alguna mentida i no recordo haver dit mai cap mentida. He dit veritats que han sigut discutides i polèmiques, això sí, però mentides jo no en dic de mentides. Per tant, no tothom diu mentides i al final les mentides doncs es paguen, no? El president Zapatero durant molts mesos negava la crisi, no? La negava, deia, no hi ha crisi. Bueno, ara mires la hemeroteca i francament fa vergonya veure les coses que deia i ara estem com estem. Per tant, coincideixo amb vostè, l'enemic més gran de la solució dels problemes és falsejar la realitat i dir mentides. Vostès els diuen als socialistes, és una pregunta que podria fer a vostè o podria fer algú del Partit Socialista que se sentés aquí. Vostès diuen del Partit Socialista el debat de l'estat de la nació, que no sap llegir, ells diuen si tu no vas ells tornen, és a dir, però a Euskadi pacten, tan dolents no deuen ser o és que per interessos polítics aquí s'ajunta tothom? No, és que al final la realitat s'imposa i el gran enemic del projecte democràtic espanyol són aquests nacionalismes separatistes que volen destruir la unitat de la nació. I si destruïm la unitat de la nació, anem a la ruïna, anem al suïcidi. Per tant, el País Basc, això és així des de fa molts anys, i com que a més al País Basc et maten, si no comulgues amb el totalitarisme identitari, et maten, no és que t'insultin o et desqualifiquin o com passa aquí, que a vegades doncs, els nostres seus les embruten en pintura o els les cremen, o a mi ara mateix jo aquí a la plaça mentre estava donant la roda de premsa havia un individu, un energumen que cridava insultant-me. No, això, miri, és desagradable. No, és que allà et maten, simplement. Llavors, clar, al final la supervivència, l'instint de supervivència, doncs prima. I el País Basc, el PSOE i el PP han hagut al final de col·laborar per expulsar del poder el nacionalisme hegemònic per un problema de supervivència. Això que s'ha fet al País Basc, si tinguéssim sentit d'estat, s'hauria de fer a nivell nacional. Perquè si perdem la unitat de la nació, li asseguro que el nostre fracàs col·lectiu està assegurat.